Gràcies per tot, per organitzar tot això, és fantàstic. Jo parlaré tinc la presentació en francès, perquè la gent francesa es poden entendre, i intentaré parlar en català, perquè no soc perfecta. Bon, és sobre... Sí, parlaré... presentaré això. L'associació, l'intermodalitat dolça, l'importància del tren, també els trens a llarga distància. Si no parlo bé català, em diu. El bus, també la bicicleta i les accions que hem fet amb l'associació. D'acord? Bon, l'associació existem ja des de 13 anys i ha estat important per nosaltres canviar el nom. Al principi estava Perpinyà, l'associació dels usuaris de Perpinyà-Cervera, però ara es diu de Perpinyà a Portbou, perquè és molt important d'incloure aquesta connexió amb la frontera, ha estat molt important. I realment sí, tenim com objectius molt llargs, no traduiré tot, l'important que volem promoure i defensar i posar desenvolupar l'intermodalitat dolça, que inclueix, què és això l'intermodalitat, sabeu ja? No, és que és sobre un sistema de transport que permet l'utilització successiva de diferents modes de transport integrats en una cadena, que és diferent de la multimodalitat, que moltes vegades que pensa que devem fer com una competència entre diferents modes de transport. Això ho parlaré més. Significa que realment parlaré més d'això, però hi ha també intermodalitats que creixen els impactes i altres que, al contrari, milloren les coses. I estoy defensant la intermodalitat dolça, que significa una coordinació entre modos de transport dolces, com la bicicleta, l'autobús, el cotxe compartit, però també totes les coses amb rodes que podem fer. Amb una columna vertebral feta pel tren, que s'ha parlat d'això també de columna vertebral abans, i amb complementaritat, d'acord? Significa que volem menys avions, menys cotxes, menys camions, però més d'aquestes altres coses, ok? Bon, la cosa que he dit és una mica això, no? És que anar d'un punt A a un punt B amb un seguiment de diferents transports interconnectats. Bon, primer el tren. Tenim una línia fantàstica de Perpinyà a Portbou, i més també fins a Figueres, per la costa, que és magnífica, i passa per pobles amb una densitat bastant bona, i realment podia ser com la cosa idíl·lica, ecològica, com s'ha escrit en els manuals d'ecologia, que hauríem de fer com a 6 pobles amb densitat connectats amb tren, ho tenim ja. I això és només per dir que això s'ha aconseguit amb un treball, un impacte social bastant fort, però hi ha molt de temps, no? És que realment molta gent ha treballat en això, i també s'ha fet molt d'impacte, hem totalment destrossat muntanyes. És que s'ha fet un treball enorme en el segle XIX, i penso que tenim, és una cosa que volia addicionar a totes les coses que s'han dit abans, que és que tenim una mica com una deure social i ecològica de fer coses amb aquesta línia. És que s'ha fet tant
tant d'esforç, no? Els ancestres, no? Que l'hem de valoritzar. Okay? Això era els 100 anys de la línia. Bon, i vull dir que això és el nostre mode de transport, i no volem ser dependents del cotxe. I per això volem que el tren funcioni tots els dies. I això no passa així. No passa així. Bon, això és només un exemple. Durant el Covid és un exemple extrem que no hi havia més tren, ni busos, ni res. I, per exemple, la meva amiga Alexandra, que intenta viure sense cotxe, i devia ser possible que hi ha una línia de tren, havia d'anar a treballar a l'hospital en bici, a bicicleta, no? A les urgències, no? Per tractar gent del Covid. Bon. I, bon, es pensava, altre problema, hi ha poca gent en el tren, però tenim suficient viatges perquè la cosa és que necessitem un transfer modal, no? S'ha dit abans, no, que ara hi ha, no sé, 11.000 camions, no? Més que en 2018. I no és sostenible, no parlaré molt d'això, no? Totes les guerres que es fan. I això també és una cosa que s'ha desenvolupat abans. Són tots els passatges de fronteres que hi ha en França i no es veu el passatge a Cervera-Portbou ni al Pertús perquè no existen. No. És que hi ha llocs on hi ha 50 trens al dia i aquí no hi ha ni un tren que va només passa la frontera per no continuar i no hi ha continuïtat, no està pensat com una continuïtat. La cosa que volem, un servici transfrontalier cada hora i coordinat, amb bona amplitud horària, del matí a la nit. Per exemple, aquest matí volia venir aquí en tren, no era possible. Hi ha trens que surten de Portbou, però no hi ha trens que arriben de França. Després havia de venir en bici. I penso que no molt de gent fa això, de passar la frontera, passar la muntanya i tot això. I són coses molt simples, només hi ha trens que paren en Cervera, no continuen fins a davant. Hi ha cada matí un tren que ven 8 fins a Cervera, cada matí. No sé si potser no les cap de setmanes, però cada matí hi ha un tren que ven 8. Podria fer un llaço amb l'altra banda de la frontera. Molt poc de finances de la nostra. Si també necessitem, aquest moment hi ha més de 2 setmanes ara sense... És que s'ha tallat un braç, no? No hi ha trens, o molt pocs. Potser hi havia 1 o 2 trens que han vingut a Cervera, però molt pocs. I això és una foto i alguns dies hi ha un tren que han vingut i tota la gent així parada a Cervera perquè no hi va fins a l'altra banda, on hi havia tren a Portbou. Cada cop que hi ha vagues no hi ha més connexió. També, probablement, cada vegada que hi ha obres és superlent i paren el servici part del dia. És una de les coses que demanem, que hi hagi que es cuidi del transport. Es pot fer potser les obres d'un costat i deixar l'altre per continuar a viatjar o durant la nit, o no sé, que es cuidi que tenim el tren com mig de transport. És que no és que
non è che è una cosa así, oh, si tiene il tempo. Bon, eso es como era en 2010, en 2022, ¿no? Es que ça destroza todo. Y hem salvat fent manifestacions de tot, això ho parlaré si tinc temps. I s'ha salvat al mig, no? Es queda un tren de nit París a Cervera, era fins a Portbou, i ara només Cervera, perquè han tallat al final. Però només al cap de setmanes i només les vacances. Volem que sigui cada dia. Bon, però això seria la visió del 2030, on els trens de nit realment seria la cosa que defensa en Puyo Train de Vie, en pla aquesta associació de defensa del tren, que fan un molt bon treball. Els autobusos. La cosa dels autobusos, per exemple, en Banyuls, tenim una línia de tren superbona i al mateix temps, en paral·lel, tenim cada dia de Banyuls, no des de Cervera, però des de Banyuls, hi ha 14 autobusos que fan el trajecte. I aquests autobusos prenen 1 hora i mig per fer el viatge, per anar a Perpinyà. Per tren és només mitja hora. I jo, cada vegada que prenc aquest autobús, tinc una nausea tot el dia. És que no es pot utilitzar per gent que treballa o que fas el viatge habitualment. No és el mateix servici. Està superbé als autobusos com ho fan a Suïssa, com ça me significa autobusos que esperen a l'estació, quan arriba el tren, prenen la gent del tren i van a llocs on no hi ha ferrocarril. En vez de poner en perill la viabilitat del tren, un bon servici mal fet, que cada vegada que hi ha un petit problema al tren, una petita vaga, un petit... ens posen l'autobús, prens un bitllet de tren i al final t'acabes amb un viatge d'autobús que no té res a veure, no és la mateixa hora, pren molt de temps, et trobes totalment cansat, no sé. És que és com un robatori, no? És que pagues una cosa, tens una altra. D'altra banda, la política de 1 euro per autobús és superbona, però en llocs no hi ha tren, és una mica evident. Això és la cosa de les 14 autobusos. També altra cosa és que el tren sigui accessible per la gent discapacitada o pels biciclistes. És superfondamental. És una de les maneres de viatjar la més efectiva. És combinar tren amb bici. Jo he nascut a Holanda, és fantàstic. Es pot deixar la bici a l'estació o prendre la bici en el tren. Sí, ara el problema no és el pàrquing a l'estació, és l'accessibilitat al tren i les places disponibles en el tren. Es necessita vagons més grans per prendre bicis. També tenia problemes per anar amb la meva bici aquest matí, he pres el tren a Portbou i no està fet per portar la bici al tren. És que és super complicat. Això, també molta gent que viatja amb bici es troba... És que
consigue mandar a la luna, ¿no? Pero eso de fe como una pendiente per bicis, sembla que es imposible conceptualmente, no sé. Bon, y hay soluciones que existen sin problemas, ¿no? Es una cosa que discutimos la SNCF desde años, que parlen d'això, però no sé, no es fa res. Bon, sobre accions que hem fet, només per dir una mica les nostres petites accions que hem fet. Hem fet manifestacions amb ases per passar la frontera. Hem fet, quan hem salvat una mica el tren de nit, hem fet diferents manifestacions, també sobre aquesta cosa, coratge, encara 1 quilòmetre, es pot fer 1 quilòmetre més per passar la frontera. Últimament, el tren de nit es para a Cervera, no aconsegueix passar fins a l'altra banda. Per què? Perquè els conductors no parlen català o espanyol. I després hem fet un servici interfrontera, no? En bases, bon, és que si hem de tornar als temps passats, no? És que hi havia 50 persones que han arribat a l'estació de Cervera, no sabem què fer, hem vingut amb els burros, ha estat una de les accions. Aquestes coses que paren el tren, i també hi ha molt de trens locals que estan parats perquè de cop i volta surt el conductor, perdona, és que no tinc el meu diploma d'espanyol, no puc anar fins a... És que no l'han dit abans, és que es donen compte, no tinc el meu diploma amb mi, hem de parar el tren a Cervera. Després ara podeu anar a peu si voleu. I és que al mateix temps ens paren un tren que no és internacional, en realitat, però només va fins a Portbou. Portbou parlant francès, no hi ha problema. I no tenim, però deurien tenir conductors que parlen les dues llengües, però en un tren internacional que fa tota la costa dels Alberes, no? I que seria també, sí, que seria després bilingüe, però, bon, això parla més. Bon, només per acabar, diferents demandes que tenim, no? És que volem un servici que va de Narbona o de Perpinyà fins a Figueres o Girona, que tots els trens passen la frontera, que hi ha bona connexió i que Renfe i SNCF es parlin entre ells. És que hi hagi una discussió, perquè sí, hi ha diferents coses que he dit abans, que realment a termes un servici transfrontalier de cada dia que faci tot el recorregut. Bon, gràcies a vosaltres.